Catalunya, en el 18, encetava una nova etapa de la seva història sense disposar dels ressorts polítics que li havien permès d'organitzar la vida col·lectiva durant més de 5 segles. Aquest és el punt d'arrencada de l'obra. Per tant, l'obra analitza aquesta nova situació, analitza la repressió que un cop acabada la Guerra de Successió pateix la societat catalana i l'impacte duríssim de la imposició fiscal en els anys immediats a l'acabament de la guerra. El fet que aquest país, malgrat haver corregut el risc de desaparèixer com a nació en diversos moments de la seva història, assenyaladament 1714 i 1939, entre d'altres, ha perviscut com a tal mantenint la seva identitat col·lectiva, un fet prou difícil en l'Europa dels estats-nació que es va consolidar en el segle XIX. No solament això, sinó que ha assolit un desenvolupament i una modernització molt importants en els àmbits econòmic, social, polític i cultural al llarg d'aquests segles que li ha fet guanyar una presència indiscutible a Europa. Però, com sabem, les nacions no són perennes. Cal que els seus habitants revalidin diàriament la voluntat de pertinença a la comunitat nacional, tal com ha succeït a Catalunya. El recorregut d'aquesta obra ambiciosa i rigorosa, que ofereix una esplèndida interpretació de la història de Catalunya dels 3 segles, s'inicia l'endemà de la derrota de l'11 de setembre de 1714, moment que Catalunya comença a redreçar-se lentament per assolir un desenvolupament econòmic i social remarcable a mitjan segle XVIII, en el qual, malgrat la liquidació del seu sistema jurídico-polític, no es va produir la fi de la nació catalana, com suggeria enganyosament el títol de la gran obra de Salvador Sampere i Miquel de l'any 1905. Durant el XIX, Catalunya va créixer i es modernitzar amb la industrialització, la qual va fer encara reforçar la consciència de grup en contrast amb els pobles veïns i es transformà de soca arrel no sense profundes clivelles internes i tensions socials, sempre amb la presència d'un obrerisme molt actiu. A la vegada el catalanisme es consolidà com a opció política. Aquella dinàmica va trobar continuïtat en el segle XX en una societat inequívocament industrial, caracteritzada pel creixement demogràfic, una elevada urbanització, dinàmics moviments socials i una important efervescència cultural. Les dues dictadures, 1923-1939, no van poder anorrear el fet nacional català, sinó tot el contrari. La reacció en defensa de la llengua i la cultura va ser ferma i àmplia, sobretot durant la dictadura franquista, amb el suport decisiu dels nouvinguts. L'encaix amb Espanya, sempre difícil, ha tingut moments esperançats en els temps contemporanis. La Mancomunitat, l'Estatut d'Autonomia de 1932, el de 1979, però al capdavall massa desencisos. La sentència del Tribunal Constitucional sobre l'Estatut del 2006 ha deixat el repte en el punt més crític de l'etapa democràtica. En resposta, el clam a favor del dret a decidir com a poble ha esdevingut majoritari en els nostres dies i s'ha expressat amb claredat a les diades de 2012 i 2013 i en la declaració del Parlament del 13 de març del 2013. Del que no hi ha dubte és que al llarg d'aquests 300 anys la voluntat de seguir essent catalans ha estat un tret decisiu i fonamental de la nostra història, malgrat les derrotes i les adversitats més severes. Es tracta d'una obra que és una eina molt útil per la comprensió del passat més recent, però també del nostre present, feta amb una gran dosi d'il·lusió, amb dedicació intensa per part dels coordinadors dels volums.